En aquest vídeo que avui us presento anem a analitzar la Primera Guerra Carlina. I com sempre us dic, tots els fets històrics cal començar a analitzar-los per les causes que el provoquen. Bé, doncs el motiu d'aquesta Primera Guerra Carlina va ser el conflicte dinàstic, el conflicte successori al tron a la mort del rei Ferran VII. Recordeu que Ferran VII tenia un germà que era Carles Maria Isidre de Borbó i qui havia de succeir-lo en el tro era previsiblement el seu successor, perquè Ferran VII, malgrat que s'havia casat 4 vegades, no havia aconseguit tenir cap fill. Però el 10 d'octubre de l'any 1830 naixia Isabel, la primera filla, de les dues que tindrà, la filla del rei Ferran VII. Bé, doncs què passava? Doncs que a Espanya existia la llei sàlica, una llei de l'època del primer Borbó, de Felip V, una llei que prohibia regnar a les dones. Per això, Carles Maria Isidre tenia assumit que seria el nou rei d'Espanya. Però Ferran VII, com a rei absolutista que era, va promulgar el maig de l'any 1830, fixeu-vos, el maig, abans de que naixés la Isabel, ell no existien les ecografies en aquella època, ell no sabia si la seva esposa portava, donaria a llum un nen o una nena. Per tant, en previsió de que pogués ser una nena, al maig de l'any 1830, Ferran VII va promulgar la pragmàtica sanció, que era amb la que derogava, o sigui, anul·lava la llei sàlica. Per tant, Ferran VII preparava el camí perquè la seva filla pogués ser la futura reina d'Espanya. Bé, doncs, l'any 1833, Ferran VII va morir i en el seu testament confirmava la seva filla Isabel com a la seva hereva i, per tant, la futura reina d'Espanya. Però, com que la seva filla només tenia 3 anyets en aquell moment, aleshores Ferran VII nomenava com a regent a la seva esposa Maria Cristina de Borbó. Recordeu que un regent és aquella persona que assumeix, diguéssim, el rol de rei, la funció de rei, mentre el rei no pot per alguna circumstància, perquè és menor d'edat o està malalt o alguna cosa. El 29 de setembre de l'any 1833, Ferran VII moria, com ja hem dit, i aleshores, el 1 d'octubre del 1833, el seu germà, Carles Maria Isidre, mitjançant el que coneixem com el Manifiesto de Abrantes, es proclamava rei d'Espanya amb el nom de Carles V i començava així la Primera Guerra Carlina. L'any 1833 començava a Espanya una llarga i cruenta guerra civil que duraria 7 anys, fins a l'any 1840, i que portaria molta sang i crueltat, perquè van haver fets esgarrifosos. Anem primer de tot a conèixer els 2 bàndols d'aquesta guerra. D'una banda tindrem el bàndol dels partidaris de l'infant Carles Maria Isidre de Borbó, que els coneixerem amb el nom de carlins o carlistes. Eren partidaris de l'absolutisme i, per tant, defensaven la continuïtat de l'antic règim. Comptaven amb el suport de la petita noblesa rural, del clero i dels pagesos. I els territoris en els que s'havien establert amb fermesa eren el País Basc, Catalunya, Navarra i el Maestrat, que és a València, és a la zona de Castelló, del nord de València. A més, rebien el suport dels països europeus absolutistes, com era Àustria, Prússia i Rússia. A l'altre bàndol trobem els partidaris de la reina Isabel II, que en aquells moments era una criatureta de 3 anys
i de la regent, la seva mare, la reina Maria Cristina de Borbó. Aquest bàndol el coneixerem amb el nom dels isabelins i aquests rebien el suport dels liberals. Fixeu-vos en quina ironia, Ferran VII havia perseguit, empresonat, exiliat i executat els liberals, Doncs ara, la seva esposa i vídua, la regent Maria Cristina, no li quedava cap més remei que recolzar-se i demanar el suport dels liberals per defensar el tro per la seva filla. Curiós, no? Vaja, al final d'haver sigut perseguits, els liberals al final havien de defensar l'última, la darrera voluntat del rei Ferran VII, que era la de defensar el tro per la seva filla. Aquest bàndol isabelí comptava amb el suport social de l'alta noblesa, els funcionaris, l'exèrcit espanyol i també la burgesia, l'alta burgesia i també les classes més populars de les ciutats, la gent que viu a les ciutats. En els territoris, doncs, al contrari, el que ens queden dels altres, doncs Andalusia, Castella, Extremadura, Galícia, etc. I com a suport internacional doncs, comptaven amb el suport de la Gran Bretanya, de França i de Portugal. La Primera Guerra Carlina es pot dividir en dues fases. Comencem per la primera, que va de l'any 1833 a l'any 1835 i que es caracteritza per les victòries carlines. Carles Maria Isidre de Borbó, autoproclamat rei com a Carles V, es va establir a Navarra, on va crear una monarquia amb la seva cort, el seu govern i el seu exèrcit. A les regions muntanyoses del nord d'Espanya, com Navarra, el País Basc i els Pirineus catalans, els carlins havien tingut èxits militars, tot i que no havien conquerit cap ciutat important. El general carlista Tomàs de Zumalacárregui, conegut per les seves tropes com a Tío Tomàs, doncs tenia el comandament de les tropes carlistes en el nord d'Espanya i havia aconseguit conquestes o victòries, perquè havia conquerit la ciutat de Tolosa, de Durango, de Vergara i d'Eibar. Però va fracassar en la presa de Bilbao, on va morir l'any 1835. Va morir, curiosament, és una cosa una mica estranya, perquè li van disparar un tret a la cama. I llavors el van portar davant del metge i ell va dir que no, que volia que el curés un curandero que ell coneixia. I, finalment va morir. No se sap si potser, com que tenia gent en contra, potser va haver un complot o un... no s'ha pogut demostrar mai si el van enverinar o alguna cosa, però sí que és una mica estrany que morís d'un tret a la cama. A Catalunya, els carlins van aconseguir controlar sobretot la zona de l'interior de Catalunya, del centre, el Solsonès, el Lluçanès i el Berguedà. La zona de Catalunya, les tropes carlines que estaven a Catalunya, les del Maestrat i les del Baix Aragó, estaven comandades per un general carlí que es deia Ramon Cabrera, nascut a Tortosa i que els seus homes coneixien com a el Tigre del Maestrat, un home que es distingeix perquè va protagonitzar algunes de les accions més sanguinàries de la guerra. Anem a la segona fase de la guerra, que comença l'any 1836 i que acabarà l'any 1840. Mireu, en aquesta fase la guerra es va inclinar a favor del bàndol liberal, o sigui que aquí destaquen les victòries liberals, dirigides o encapçalades pel general Baldomero Espartero, qui va tenir importants victòries, per exemple, la de l'any 1836 a Luchana, que va posar fi al setge de Bilbao, al setge carlista de Bilbao.
o la victòria de l'any 1837 a l'Expedició Real, en la que els carlins havien sortit de Navarra cap a Catalunya per dirigir-se des d'allà cap a Madrid, però que els carlins van ser incapaços de controlar la capital i finalment es van retirar. A Catalunya, per exemple, les tropes, l'exèrcit liberal, va anar recuperant ciutats catalanes com Ripoll i Solsona, per exemple, l'any 1838, i clar, cada cop es feia més evident el possible triomf del bàndol liberal i, per tant, la derrota dels carlins. Davant d'aquesta situació o d'aquesta feblesa, diguéssim, del bàndol carlí, o carlista, doncs van començar a sorgir rivalitats entre ells, diferències, i els carlistes es van dividir en dos grups. Els transaccionistes, que eren els partidaris de posar fi a la guerra i arribar a un acord amb els liberals, i el bàndol dels intransigents, que eren aquells que eren partidaris de no rendir-se, de continuar lluitant, de continuar la guerra. Finalment, el general carlí Rafael Maroto, que era del bàndol dels transaccionistes, va acordar la rendició amb la signatura del Conveni de Vergara l'any 1839, signat també per al general Baldomero Espartero del bàndol isabelí. En aquest conveni, que també es coneix com l'Abraçada de Vergara, l'Abrazo de Vergara, doncs es va negociar la rendició carlista. I, per exemple, van arribar a l'entesa que els bascos i els navarresos mantindrien els seus furs i que també, per exemple, els soldats, l'exèrcit carlista es podria integrar dintre de l'exèrcit reial. Però, ojo, fixeu-vos, perquè us he dit que el Conveni de Vergara es va signar el 31 d'agost de l'any 1839, amb la rendició carlista que posava fi a la guerra. Però a dalt, en el títol, us he dit que aquesta segona fase va durar fins l'any 1840. Doncs què va passar? Doncs mireu, la guerra continuava perquè el general Ramon Cabrera es va negar a rendir-se i va continuar lluitant i resistint al Maestrat fins l'any 1840. I així, arribem al final de la Primera Guerra Carlina. Fixeu-vos que us dic primera, per tant vol dir que en els propers capítols en parlarem d'altres.